El canudet dels llapierons. Un día, a la escuela de Castillo de Sos, Carmeta conta un cuento molt máchico. Ye d'uns personatges que se dicen llapierons. Istos son chiquinins y viven dintres d'un canudet llargo. Quan un mosset quere un deseo, cal obre el canudet y sallen tots dient «Què fem, què fem, què fem?» La poca gent que ha visto un llapierón dicen que tiene els güells redons y el cuello molt largo. Volan dende una pata que ye igual que la que tiene un gatet. Els llapierons corren a buscar lo que Súria demana y tornan a dir «Què fem, què fem, què fem?» «Jo quiero unas ferramentas ta fer una casa encima d'un arbre», diu Marc. I Naren diu «Jo quiero un tractor ta pujar a la muntanya». I Leire les diu «Jo querria un tren ta viatjar al Ru». Els llapierons griten «Què fem, què fem, què fem?» Els llapierons són molt graciosos. Tots ells, dan les orelles punxigudes i el suyo gorro llargo, se posen a treballar. Quan els llapierons han acabat de conceder els deseos als chicorrons, se colan a dintre del canudet i se posen a dormir molt cansats. Cuento contado per la Chuminera